Quina calor. Avui serà un dels dies més calorosos de l'any. L'alcalde ja ha demanat a la població que prengui precaucions. És veritat, quina calor. Els dies que fa tanta calor com avui, s'ha d'anar molt amb compte i mirar de no fer més esforços dels necessaris. Ah, que passin una bona tarda. Sí que fa molta calor, moltíssima. Algú ha dit que fa molta calor? Sí! Se m'ha acudit una idea. Oh? Ja sé com fer-nos passar la calor. No pot ser. La piscina està tancada. I ara què podem fer, doncs? Fa tanta calor que se'ns escalfarà el cap. Si m'estic un moment més al sol, em desfaré. Hem de mirar de trobar alguna solució. No! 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 Ah, d'acord. Tampoc tinc gaire gana. Ja sé què podem fer. Agafar els monopatins i anar a tota velocitat. L'aire ens refrescarà. Té raó. Ho podem provar. Quina bona idea que has tingut, Llorenç. Sí, aquesta ireta a la cara, que guai que és. Ja us ho deia, és una sensació genial. Les meves també. I les meves? Ostres, aquest aire era tan bo. Ah, aire? He dit aire, oi? Un moment, tinc una altra idea. Què us sembla, eh? Què dius, Hilari? Què? Vosaltres ho trobeu divertit, això? Estàs bé? Sí, he caigut de cul. I si anem a menjar un gelat? Caminem per l'ombra. No siguis tan exagerada. Oh, com crema el sol! Per això hem de caminar per l'ombra. Estem salvats! El venedor de gelats! Vinga, Sammy! Moltes gràcies! Si no us afanyeu, us us desfaran! Se m'ha desfet tot! Quin desastre! Ei, tu! Torna'ns la pilota! Si voleu la pilota, veniu-la a buscar. Dóna'ns la pilota. Avui fa massa calor per jugar a pilota. Ens és igual. D'acord. Té! Aquesta te la penso tornar. Fa passar la calor tan fresqueta. Hey!
faràs alguna de grossa. Fresqueta! A partir d'avui, tots els dies que faci tanta calor... es podran fer guerres d'aigua al parc! Visca!